doncs estem molt satisfets com a Diputació de Barcelona a la inauguració d'aquest curs escolar 2018-2019 a l'Institut del Teatre, una institució històrica de més de 100 anys, fundada per Prat de la Riba i Adrià Gual, i que representa les essències del món de l'art i l'escenografia del nostre país. Els alumnes que venen a estudiar a l'Institut del Teatre, primer, es troben, com deia, una institució més que centenària, per tant, molt arrelada a l'imaginari del món del teatre al nostre país, però es troben també en un univers, jo penso que molt adient, per poder desenvolupar-se amb els millors professors, amb una instal·lació amb més de 24.000 metres quadrats de superfície, on hi ha totes les capacitats tècniques i, per tant, tots els esdeveniments més importants passen aquí, a dins d'aquest Institut del Teatre, i la sensació és que qui ve a estudiar aquí sap que sortirà el més ben format possible. No ens podem trobar a cap actor o actriu que ara nosaltres estiguem veient a qualsevol teatre o a qualsevol televisió del nostre país que no hagi passat segurament per aquest Institut del Teatre. Per tant, està en les millors mans possibles, en les mans de l'Institut del Teatre, que és, jo que deia, un punt doncs, central de la formació del nostre país. El curs acadèmic a l'Institut del Teatre es presenta sempre com un gran projecte, ple de molts projectes molt interessants. Estem desenvolupant, per exemple, tota l'inscripció a la Universitat de Barcelona de les Escoles Superiors. Estem treballant amb el Museu de les Arts Escèniques. Estem treballant amb els alumnes a nivell de l'ESO, a nivell de batxillerat. Estem treballant en dansa, en teatre, en tècnics. És a dir, tenim tot un món, l'univers de la formació de l'Institut del Teatre és molt complexa, però per això és molt meravellosa també. És a dir, ens espera un curs amb molta feina. Aquest any estem dissenyant plans d'estudis nous, és a dir, nosaltres el que ens passa és que les metodologies canvien constantment, la tecnologia canvia constantment i, per tant, estem intentant que tot això influeixi a l'escena. Nosaltres pretenem ser els primers que treballem amb totes les novetats, no? Totes les novetats que altres espais, que l'escenari surten, i fins i tot el que intentem és inventar-nos maneres i metodologies de treball perquè l'escenari, l'escena catalana, l'escena internacional, realment canviï, s'apropi més a la realitat contemporània. Per tant, contínuament estem fent això, contínuament estem buscant camins nous d'innovació i de recerca. Estem en ple procés d'inscripció de les titulacions superiors a la Universitat de Barcelona. Fa temps que estem treballant en aquesta línia i que hem aconseguit el recolzament tant de la Secretaria General d'Universitats i Recerca de la Generalitat com, evidentment, de la Diputació de Barcelona per portar a terme aquest projecte que té un procés llarg però que no s'atura. I presentarem els nous plans d'estudis aquest curs i, per tant, està previst fer efectiva l'inscripció al curs 2020-21. Tenim en marxa, per tant, el part del procés administratiu, que és complicat però que el estem fent molt bé, un procés de revisió i disseny de nous plans d'estudis, tant del Conservatori Superior com de l'Escola d'Art Dramàtic. Els equips directius estan fent un gran esforç i els departaments i els professors estan treballant per assolir un pla potent basat en la pràctica artística, en projectes integradors i amb metodologies pedagògiques innovadores que ens posaran a l'alçada de les millors escoles europees. Paral·lelament, i dins el Pla Estratègic 2018-2021, està en marxa també la creació del que en diem Centre Singular de Formació Professional de Terrassa. La Diputació de Barcelona hi pot posar els recursos, la infraestructura, hi pot posar tot el que vulgueu, però sense el vostre capital humà això és impossible. I per tant, gràcies a tots els professors i professores per la feina que feu. I ara una reflexió pels alumnes. Escolteu, ningú us regalarà res. Per tant, que sapigueu que el que us ve és molt cardat i que és molt complicat. Que sapigueu que, malgrat que aquí doncs us ensenyaran els millors professors i professores, també depèn de vosaltres. En un món molt i molt complicat, que és el que ve, depèn també que això surti bé per vosaltres de la vostra actitud.
Soc aquí, asseguda, amb una paciència infinita, tota orelles, tota pits, ben oberta. Ares per la intendència! Això inclou anar a comprar a la botigueta, els paquis, al mercat, al súper, trobar els nens perduts pels passadissos del súper, descarregar el carro, omplir la nevera, menjar, fer menjar, donar de menjar, esmorzar, berenar, dinar, sopar, lletetes... Ai, no, dinar, no! Que dinen a l'escola! Ai! Beneït sigui l'inventor dels menjadors escolars! Jotier, totxer, curo la bo, uelot, hoxa, mage barquer. Puertas se cierran y encarcelan los sentimientos en mi cabeza. En mi conciencia, el eco de tus palabras retumba sobre los cimientos de nuestra relación complicada y peligrosa, tierna y ambigua. My baby don't care for cars and races.